temes transversals, temes que ens facin també recordar coses que potser no vam viure tots. Avui és el cas, avui ens acompanya i li agraïm moltíssim que hagi fet un forat en Carles Castellanos. Carles, benvingut, gràcies per ser aquí a l'Estat de la Nació. Bon dia, bon dia. Què tal? Mira, et diria una cosa, Carles, com a referent que en Carles Castellanos és de molt d'activisme independentista, veig que ara de cop i volta apareix Reviure els fets, que és com una mena de recull del que podrien ser tots aquests 60 anys, 6 dècades d'activisme, que no sé si sempre va ser igual, és a dir, el 60 a la que avui en dia porta a terme en Carles. No, bé, de fet, ja, al llibre ja ho explico, que ja he passat per diversos episodis antirepressius, però potser el que sorprendrà més la gent és que la repressió més forta, justament, l'he trobada doncs, amb el règim aquest monàrquic, transfranquista, podríem dir, no? O sigui, que això potser... Una mica paradoxal, treu, no? Una mica sí. La imatge que té la gent, que es pensa que estem en una democràcia des de l'any 75 i sembla que els fets no demostren això. Alguns ho han vist ara, perquè hi ha hagut aquesta repressió del 17, però la repressió ja venia de molt enllà i, de fet, la transició mateixa ja va ser tota una exhibició d'una gran operació repressiva. La primera època, aquest activisme que en Carles comença a posar de manifest a partir dels 60 fins, per dir-ho així, la mort del dictador, aquest primer període, com el marca? En què es podria, diguem-ne, destacar a nivell titular? Com va ser? De fet, és l'inici, per la meva manera de veure, del moviment independentista com a tal, com a moviment. De fet, als anys 80 és quan va haver-hi la primera expansió. Pensem que en aquell moment hi havia concentracions al Fossar de les Moreres, que hi havia més de 10.000 persones, les manifestacions també eren molt nombroses. I, de fet, crec que el que es remarca en aquesta època, que va ser la primera expansió de l'independentisme, que després, a partir del 92, va haver-hi una gran ofensiva repressiva i això doncs, va semblar que es volia estroncar el moviment, però ha ressorgit al segle XXI amb molta més força. Carles, quan aquells crits de llibertat i amnistia i estatut d'autonomia eren massius, per dir-ho així, què pensava un independentista de soca-rel? Que el tema d'autonomia contradia o en aquell moment era la màxima aspiració? De fet, la consciència que el règim que s'estava instaurant era contrari doncs, al poble català va ser paulatina, no? De fet, jo mateix era també l'any 71 doncs, amb l'Assemblea de Catalunya i creiem que era possible fer una transició democràtica, però després, a partir de l'any 73-74, va començar a canviar això i uns quants partits van decidir anul·lar l'Assemblea de Catalunya, fer-la desaparèixer, i tirar una via que era d'afavorir un règim monàrquic que jo en dic transfranquista, perquè el que ha fet és ajudar doncs, a mantenir els privilegis del franquisme i la seva estructura repressiva. Tu ets enginyer, Carles, enginyer diguem-ne, de formació, però bàsicament has treballat més en el tema de la traducció de la llengua, per dir-ho així. No sé si també has treballat d'enginyer o... Sí, de fet és una mena de doble vocació que he tingut des de sempre, ja des de molt jovenet ja m'interessava tant per la física i les matemàtiques quan feia batxillerat com també per les lletres. I, per exemple, als estius anava voluntàriament amb el meu germà, vam aprendre grec i llatí, érem a Calonge, anàvem a Palamós. O sigui que és una vocació que he tingut sempre, és una mena, potser una mena d'esquizofrènia, però que l'he portada bé, diguem. Tu vas passar també per moviments com l'MDT, i has estat quatre vegades a la presó, o et van arribar a empresonar quatre cops? Sí, he estat quatre vegades empresonat, i després... Sí. He tingut 7 incidències, o sigui, el 65 una presó d'un mes, el 74 de 8 mesos, el 81 va ser una detenció, tortures i trasllat a Madrid, el 82 va ser per la LOAPA, o sigui, per una manifestació contra la LOAPA, que ens van detenir 5 independentistes
pel fet de portar una pancarta d'independència, dir-me això de les pancartes... Ja hi teniu, ja hi teniu experiència, lluny, sí, diguem. Sí. O sigui que no he sigut ara. I després, el 88, vaig tenir encara una altra detenció amb tortures a Madrid per la Guàrdia Civil. I encara el 92 vaig haver de fugir, de refugiat per Europa, perquè va haver una operació, i és coneguda, no?, l'operació Arson, que va detenir desenes de militants, i van entrar als diaris, va haver-hi tortures, i o sigui que el 92 encara va ser la darrera, diguem-ne, experiència negativa d'aquestes. També és cert que, tu ho expliques en el llibre, el concepte de terra lliure, és a dir, que vas viure bastant de prop, i també t'has convertit en una mena de referent a explicar el que consisteix bàsicament la lluita no violenta, no? Sí, no, bueno, això ja ho explico al llibre. O sigui, justament una de les coses que volia explicar en aquest llibre era veure com va néixer la primera expansió dels anys 80, que va afectar sobretot la gent més jove, i la segona del segle XXI. Aleshores, una de les qüestions que calia, doncs, situar, doncs, era la qüestió de terra lliure. I si ho situes en aquell context d'aquells anys, de fet, amb la repressió que hi havia, que era fortíssima, sembla que parlen de 280 persones mortes a la transició, o sigui que hi havia una gran repressió. Quan es movia qualsevol moviment social, doncs la Guàrdia Civil actuava de manera brutal, i aleshores hi havia una gran indignació entre la gent. I aleshores, Terra Lliure no és un fenomen aïllat, sinó que si s'estudia aquell temps, hi havia, a part del Puig Antic, que és el més conegut, hi havia desenes de grups que practicaven la propaganda armada o la lluita armada d'aquesta manera. Aleshores, això ho miro de situar, i també quan parlo del segle XXI, crec que el context internacional també ha anat canviant, i aleshores és importantíssim que la lluita passi per la no violència activa, que en diem, no? Que és el mitjà per la qual la gent pot prendre consciència. En aquell moment, Terra Lliure també va ajudar a fer prendre consciència a la gent, perquè veien que aquella repressió tan forta, doncs, no era gratuïta i que comportava alguna resposta. A mi m'interessaria molt també conèixer la visió que ha tingut aquesta setmana en Carles Castellanos sobre tot el que ha passat a Washington DC. Ho dic perquè és un tema que no hem abordat a la tertúlia, però que precisament té a veure amb aquesta mena de dret a manifestar el refús d'alguna cosa que acaba, per dir-ho així, escapant-se de les mans de qui potser l'incita, no? Quina seria la manera de definir-ho, com ho ha vist en Carles? Sí, però jo, doncs, des de una mica també el meu entorn polític de Poble Lliure i sectors pròxims, ho analitzem com una mena d'expressió d'una certa crisi política del sistema capitalista, de fet. O sigui, el sistema capitalista va néixer defensant la democràcia liberal, però amb el temps s'ha anat una mica prostituint, no? A part de la violència que pugui haver-hi a les guerres, a les seves guerres, que no es van saber evitar o poder evitar. Hi ha hagut també, doncs, les connivències que hi havia entre els Estats Units i les dictadures, que encara existeixen. O sigui, i això ha arribat a afectar el cor mateix dels Estats Units d'Amèrica, en què hi ha hagut un sector de la classe obrera que s'ha empobrit com a conseqüències de la globalització, i això ha creat una situació inestable que jo penso que és el que reflecteix això. Però aleshores aquest sistema no és capaç de resoldre-ho, perquè el sector, diguem-ne, demòcrata no resol els problemes socials tampoc, perquè fa una visió una mica així electoralística o mediàtica de la defensa dels drets, però no arriba als drets de fons, que són els drets socials quotidians de la gent, i aleshores crea una insatisfacció que ho ha aprofitat el Trump per fer la seva deriva, que això és més general. Però penso que és una mostra que el sistema capitalista, si no resol a fons les qüestions importants, que tant poden ser de caire nacional d'autodeterminació, com passava també fa molts anys, com també la qüestió de laboral, doncs està entrant en una crisi que no, ja no té un instrument polític clar per aplicar, i fa va a la deriva entre cops de banda cap al feixisme, cops de banda cap al reformisme, i no acaba d'abordar la qüestió. Jo ho veig així. Sí. Per cert, també aquesta mateixa setmana una valoració molt puntual d'aquesta decisió de no extraditar Julian Assange, que per cert alguna vegada s'havia manifestat en favor del dret a l'autodeterminació de Catalunya, no extraditar-lo als Estats Units.
Què en penses, de que es quedi a Londres, tot i que empresonat, eh? Això també és veritat. Bueno, de fet és una mostra més d'aquesta qüestió, no? Que els Estats Units el que defensa és el seu estat, el seu poder i la seva capacitat repressiva. Aleshores, hi ha hagut una persona o un grup de persones, Wikileaks, que han volgut posar en evidència les contradiccions d'aquest sistema i els estan atacant per això. No, poden fer servir altres excuses de defensa nacional, el que vulguin, però de fet els ataquen perquè posen en evidència l'imperialisme descarat que hi ha hagut per part de l'acció internacional dels Estats Units d'Amèrica. Aleshores, penso que és això. Estan dintre la mateixa qüestió. Estem en una crisi final, començament del final, diguem-ne, d'aquest sistema i comença a rebre tothom, no sé. Bueno, cal estar preparats per això, no? I en aquest últim minut d'entrevista... Sempre que hi ha hagut canvis... Sí. Perdó, sí, sí. Digues. No, sempre que hi ha hagut canvis, doncs, mirem l'any 17, quan va haver-hi la revolució russa o soviètica, doncs era una situació també inestable. De fet, l'entrada de l'autodeterminació que es pugui generalitzar serà en una situació de crisi i la gent s'ha de preparar per no rebre més del compte i per estar preparats contra la repressió. I en aquest últim minutet, Carles, quin serà el paper d'en Carles Castellanos en aquest procés de precampanya, campanya de cara al 14F, o ja n'ha suficient? No en tinc cap, diguem-ne, de paper assignat, perquè sembla que m'ha passat el temps ja, sí, per tenir una ara presència... d'observador atent. Sí, em faig observador, doncs, així, d'ancià a la distància, no? I, de fet, clar, a mi el que em sembla bé ha sigut el pas que ha fet la CUP, de posar al capdavant una dona valenta, com és la Dolors Sabater, i, bueno, aquesta serà la meva opció. També, a part d'això, ja he explicat que estic a favor del Consell per la República, perquè penso que és un mètode, un mitjà que pot arribar doncs a incidir, a fer que el que és necessari, que és que hi hagi una part de l'acció que es faci fora de l'abast de l'aparell repressiu judicial, que si no, sempre tenim les de perdre si anem amb aquest joc. Gràcies, Carles Castellanos, per ser avui a l'Estat de la Nació, que es cuidi molt, i ens veiem la pròxima. Segurament el tornarem a demanar que participi en el programa per algun fet molt concret que creiem que val la pena. I a nosaltres també diem gràcies a tots els que ens seguiu setmanalment aquí a l'Estat de la Nació. Tornem, amenacem amb tornar el pròxim dissabte. Adéu-siau. El supermercat amb l'AVE. Si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres. Si no marxem del país per comprar roba. Per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia. Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus.